T'haig de confessar una coseta. Si vens serveis o formacions, l'objectiu principal de la teva pàgina web no és vendre. O com a mínim, aquest no hauria de ser el principal objectiu. De fet, t'ho comento perquè he escoltat moltíssimes vegades de clients o persones que volien comunicar i vendre a internet la creença que per vendre necessites sí o sí una pàgina web. Però realment, si tu pares a pensar, el que necessites per vendre online és simplement una audiència i un producte o servei que els hi pugui interessar. I això no fa per fer això realment no fa falta tenir una pàgina web. El que pots, fer per poder promocionar el teu producte a l'audiència és construir-la a través d'Instagram, de Twitter o a través d'una llista d'email marketing. Hi ha moltes tècniques de captació. Llavors, potser t'estàs preguntant: "A veure, Rosa, per què serveix una pàgina web? Per què la majoria de marques inverteixen milers de diners en crear un espai digital amb el seu disseny, amb la seva programació, amb el seu copy i la fotografia?" Doncs perquè la pàgina web, també té altres objectius i, de fet, són 3 objectius principals els que qualsevol pàgina web hauria de complir. I en uns minuts te'ls explicaré. Però abans de continuar, m'agradaria presentar-me per si encara no em coneixes. Jo sóc la Rosa Cols i em dedico a la comunicació digital i al copywriting. Ara mateix estàs escoltant el podcast Sense embuts, on t'explico tot el que et cal saber per comunicar i vendre en digital. Així que, si vols millorar la comunicació del teu negoci, et convido que et quedis aquí escoltant aquest episodi i, a més que et subscriguis a la meva newsletter, on cada setmana comparteixo contingut únic que només veuràs per allà. I, a més, si aquest dissabte, el pròxim 6 de maig del 2023, estàs a Barcelona per la WordCamp, també et convido a que em busquis entre la llista de ponents, ja que aquest cap de setmana estaré parlant sobre com utilitzo el ChatGPT per agilitzar la meva feina com a copy i també com a la meva part més de posicionament SEO. Doncs, tal com et deia, hi ha 3 objectius principals que hauria de tenir qualsevol pàgina web, però especialment si són pàgines web orientades a vendre serveis o formacions. De fet, aquests 3 objectius són molt senzills, però molts cops ens oblidem de treballar-los adequadament. Per exemple, el primer objectiu de qualsevol pàgina web, inclús si ven productes, hauria de ser presentar amb claredat la proposta de valor. Per què això? Doncs perquè quan una persona entra a la teva pàgina web, hauria de saber en menys de 3 segons, i sí, dic 3 segons, qui ets, què ofereixes i per a qui és aquesta marca. En altres paraules, si és per a ells. I amb aquest poc temps que tenim, ja et pots imaginar on ha d'estar aquesta proposta de valor. I sí, aquesta proposta de valor ha d'estar en el titular. Per tant, revisa el teu titular i si ara mateix és un titular força genèric que no aporta informació, com per exemple benvinguts a la pàgina web de la teva marca o som molt més que un e-commerce, per exemple, potser hauries de dedicar una mica més de temps a treballar la comunicació perquè la proposta de valor estigui claríssima tant en el titular com, per exemple, a la bio d'Instagram o en qualsevol descripció de la teva marca, que pugui ser el primer contacte amb el teu client ideal. Llavors, el segon objectiu és, bàsicament, transmetre confiança i autoritat de marca. I aquest, per mi, és un dels objectius més importants a l'hora de poder tenir la pàgina web, perquè jo m'hi trobo molts cops, per exemple, com a professional, que el que em demanen és l'Instagram per poder-me seguir. Però després sé que a casa, si els interessa el que faig, veuen la meva pàgina web i potser tu mateix o tu mateixa t'hi has trobat en aquesta situació i el meu objectiu és que quan la llegeixin pensin: "Uau, realment és una persona que hi entén d'això", o "realment el que té em pot ajudar", o hi ha una marca seriosa, veig que no és una estafa o algú que està potser, doncs, començant. Que no hi ha res de dolent en començar, l'únic que si ara mateix estàs començant, potser et recomano que treballis més la teva presència a les xarxes socials, amb un missatge i una comunicació molt clara i ben definida, que aquest és el punt més important.
Al final, la pàgina web és només la representació de tota aquesta feina interna que fem per trobar doncs, el to de veu, la personalitat, qui som i què és el que volem, quins són els valors que tenim superinterns i cap a on volem dirigir la marca. Que sé que tot això al principi pot fer-se molt bola, pot fer-se molt muntanya, però que mica en mica podem anar treballant. Llavors, només m'agradaria comentar en aquest punt que és cert que cada cop tenim menys confiança amb les marques i que per això, bàsicament perquè cada cop hi ha més competència, cada cop hem de mirar de treballar millor el que és la presència, el fet el branding, el fet de dir: "Ostres, doncs, realment aquesta marca em transmet un bon rotllo impressionant", que m'encanta, que tinc una clienta que fa servir aquesta expressió de bon rotllo, que no vol dir que hagi de ser divertida la marca, però sí que et transmeti aquest feeling de confiança, aquesta emoció, sentiment de confiança. I per això, quan un usuari et dona l'oportunitat i entra a la teva pàgina web per buscar més informació, doncs hem de demostrar-li que realment, hi ha un negoci seriós al darrere i que realment el podem ajudar. I llavors hi ha un tercer objectiu que per mi és essencial, sobretot en el cas de SaaS, infoproductors, marques personals, empreses de serveis, que és aconseguir el seu correu electrònic. Em, I potser t'estàs, preguntant en aquest punt: llavors quan puc vendre els meus serveis o quan puc vendre el meu producte? Doncs, justament et recomano que dediquis temps o que enfoquis la pàgina web a aconseguir el seu correu electrònic, perquè la resposta a aquesta pregunta és que la venda es produeix en el correu electrònic o en el canal més íntim, més tancat, en què es pot formar més fàcilment una comunicació, que per exemple pot ser un grup de Telegram o pot ser una comunitat en una altra, plataforma com Discord, però jo sincerament prefereixo tenir les dades o sigui, al final el correu electrònic perquè, pensa això per un moment. Un dia Instagram, Telegram, Discord desapareixeran i si has estat durant tots aquests anys o tots aquests mesos construint una base de dades en aquestes plataformes, de cop i volta, desapareix i has de tornar a començar des de zero. En canvi, amb el correu electrònic, em, la relació, a part de que és diferent perquè quan mirem el correu electrònic és un moment en el que estem com més disposats a comprar, perquè estem en un altre mood, no, en un altre moment mental, no és com si ens volem entretenir amb les xarxes socials, sinó que anem a mirar la informació seriosa, no? Doncs, a part de que és un molt bon canal per poder generar vendes, aquestes dades seran sempre més teves. Per tant, és molt recomanable que les puguis treballar allà. I per altre costat, sé que potser penses: "Ostres, és que ja ningú obre, les newsletters", i et diré que és una mentida com una casa això, sincerament, perquè jo he vist amb molts clients que l'índex d'obertura és altíssim, 60-70%, 40% també està molt bé, i que realment al final és és donar aquest valor, a través del contingut, que no vol dir que hagis de regalar el teu coneixement, sinó que simplement, per exemple, pot ser alguna cosa d'entreteniment, alguna cosa que se sentin identificats, que els inspirin. La de marques que he treballat que, per exemple, potser és un problema que tens tu a l'hora de vendre, que inspires, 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 tothom et diu: "Ostres, m'has inspirat per canviar, m'has inspirat per buscar, informació", però després no et compren. Per què no et compren? Doncs perquè falta, aquest pas extra, aquesta crida a l'acció que s'ha de treballar molt bé en tots els continguts que creïs tant al correu electrònic com a les xarxes socials. Però bé, no m'enrotllo més en aquest sentit i simplement queda't amb la idea de que, en la teva pàgina web, a part de treballar la confiança, l'autoritat de marca, presentar la teva proposta de valor, també et recomano que treballis el correu electrònic. Que això, un altre petit incís, jo veig amb molta gent que es dedica en el món professional que, simplement fa una landing, enfocant-se molt amb el tema del correu electrònic. Vale, això està molt bé per exemple, per una persona que t'acaba de conèixer, estava flipant amb els teus continguts a xarxes socials i vol saber més de tu.
però pensa que al final una persona potser que està considerant comprar-te, que ja has fet una sessió de valoració, abans d'invertir en la teva solució, segurament remenarà una mica més per la pàgina web, veurà amb qui has treballat, amb quines, per exemple, amb quins mitjans has sortit, quines col·laboracions has fet. Per tant, jo el meu consell és que no limitis tampoc a la pàgina web, els textos de la pàgina web, només en aquest objectiu, sinó que també treballis els altres dos que t'he comentat. Bé, a part d'aquests objectius principals que acabem de comentar, que són bàsicament presentar amb claredat la proposta de valor, transmetre confiança i aconseguir el correu electrònic dels teus usuaris per saber qui són les persones que et visiten, jo també et recomano que et centris en altres objectius més petitons, que alguns podràs aplicar fàcilment a l'hora d'escriure els textos i altres potser et portaran una mica més de feina, però realment per experiència amb clients que he treballat són una molt bona font perquè noves persones interessades en els teus serveis et puguin descobrir. El primer petit objectiu que et volia compartir en aquest podcast és poder contestar les preguntes freqüents que tenen els teus clients amb els textos. I això no em refereixo tant en crear una pàgina de fax o de preguntes freqüents, que és una pràctica molt habitual, sobretot en sectors com el SaaS, sinó poder contestar aquestes preguntes en els propis textos que escriguis a la pàgina web. A què em refereixo? Doncs, per exemple, que si has d'escriure una pàgina per presentar els teus serveis, doncs que tinguis llistades aquelles preguntes que més freqüentment et fan a les sessions de vendes o per xarxes socials i que puguis anar implementant en diferents parts dels textos les respostes d'aquestes preguntes perquè quan arribin al final de la pàgina ja sàpiguen la resposta. I si vols, pots afegir, doncs, per exemple, un apartat de preguntes freqüents amb les preguntes més importants, doncs, per exemple, el procés, la inversió, els temps, volia dir, no el procés, i al final cada sector té un tipus de preguntes freqüents molt, molt particulars. Llavors, el segon objectiu sí que té a veure amb la venda, que és preparar a la persona per a aquesta possible venda a través de treballar els textos amb els beneficis dels serveis, dels productes, d'allò que ofereixis. Perquè molts cops caiem en que ens centrem molt en les característiques, en què inclou i això, però, per exemple, jo el que et proposo és que a partir d'ara, doncs, si fas anuncis, si fas les pàgines de la web, primer de tot escriguis doncs, què és el que aconseguirà aquesta persona després d'haver treballat amb tu. Que això és una pregunta que sempre faig als meus clients per poder-ho tenir molt, molt clar i molt aterrat. Per tant, pensa sempre que en els textos de la pàgina web pots presentar aquests beneficis amb el copy web per poder anar doncs, ja treballant la venda en el cap d'aquesta persona. I el tercer objectiu seria el més costós a nivell de temps i també a nivell de, si ho delegues, a nivell de poder-lo posar en pràctica, i seria treballar la teva estratègia SEO de continguts. I a què em refereixo amb aquestes paraulotes? Doncs bàsicament consisteix en fer un calendari editorial amb aquells temes més comuns per la teva audiència perquè es converteixin en articles de blog i d'aquesta manera Google, cada cop que algú busqui, per exemple, què és el copywriting, que aquest és un clàssic dins del meu sector, doncs que puguin trobar-te a tu en primera posició. Això costa temps, costa esforços, costa molta suor, però per experiència amb clients que han treballat el SEO des de fa anys, i vull recalcar això, des de fa anys, és realment una gran font de
de leads, perquè les persones et coneguin i deixin el seu correu electrònic i llavors puguis treballar a partir de l'email marketing aquesta venda més directa que comentava amb els objectius d'abans. Tot i això, sí, abans he dit que l'objectiu principal de la pàgina web no és vendre, però és una mitja veritat, perquè sí que hi ha unes pàgines molt concretes que sí que estan enfocades a la venda 100%. I aquestes pàgines, ja ho diu el nom mateix, són les pàgines de venda. Són un tipus de pàgines dins la web que la majoria, moltes vegades no apareixen en el menú o estan ocultes o per arribar-hi necessites arribar-hi doncs, a través de xarxes socials, de la newsletter, dels stories i formen part d'una campanya de venda o una campanya de llançament. És a dir, si treballes una pàgina de venda, que normalment són pàgines llargues, profundes, amb molta informació, treballant molt bé tot el copy, no vull que t'esperis que la publicaràs i començaràs a vendre perquè normalment no sol ser així, sinó que necessitem acompanyar aquestes pàgines de venda amb altres accions, amb accions estratègiques, amb un llançament, bàsicament, per poder acostar les persones que ja et coneixen a la venda o a la conversió, depenent de quin sigui l'objectiu de la pàgina. Per exemple, per què dic això dels subscriptors? Doncs perquè sí és veritat que, per exemple, hi ha moltes empreses, sobretot infoproductors o persones que venen formacions online, que el que fan és campanyes d'anuncis bastant agressives i amb una inversió enorme per després poder acostar aquesta persona a la venda final. Però per fer això es necessita treballar molt, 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 molt bé el copy, es necessita treballar una estratègia amb mesos vista, preparar el llançament bé, és a dir, que no és una cosa que un cap de setmana t'hi posis i ja està. Que si vols fer això, perfecte, però si en el teu cas encara no tens els mitjans per treballar-ho, de totes maneres et recomano que puguis treballar aquesta pàgina de vendes i que puguis enfocar-te doncs, a enviar correus electrònics que portin allà. Perquè d'aquesta manera la persona ja estarà, o sigui, ja serà una persona que et tindrà en consideració, que potser l'únic que li falta, que potser és un problema que tens a l'hora de vendre, l'únic que li falta és fer aquest petit, el empujoncito, no?, que diria en castellà, com una petita empenta perquè l'acabin de comprar. Per què? Doncs perquè bàsicament hi ha l'atenció de compra. Què és l'atenció de compra? Doncs és bàsicament el fet de que per un temps limitat, per unes places limitades, puguis fer la compra d'allò únic que no es tornarà a repetir, és a dir, que si no ho compres ara, segurament t'ho acabaràs perdent. Perquè si tenim un producte que sempre està disponible, doncs és més difícil que la persona senti aquest sentiment d'urgència per poder-ho comprar. I jo entenc que quan busquem la venda respectuosa, doncs potser aquest tipus de tècniques ens fan una mica de mandra o no volem utilitzar-les perquè no estan d'acord amb els nostres valors, però de totes maneres hi ha moltes maneres de poder treballar aquestes tensions de compra sense que sigui d'una manera molt agressiva i molt poc ètica al final, que és una cosa a la qual jo mai estaré a favor. Realment vull que si les persones et compren és perquè els puguis ajudar i no per una manipulació dels textos, és a dir, dels textos de la psicologia de la persona a través dels textos. Per tant, en tot cas, recorda això, sí que hi ha pàgines enfocades a la web que són per vendre, però només tenen sentit quan venen d'altres canals en què ja has treballat la consideració del teu client. I fins aquí l'episodi d'aquesta setmana de Sense Embuts. Et vull recordar que aquest dissabte 6 de maig estaré a la WordCamp fent una ponència per explicar com utilitzo ChatGPT per al meu dia a dia com a copy i també per crear aquesta part que et comentava de
del calendari editorial per poder millorar el SEO dels blogs. Si és un tema que t'interessa, et recomano molt que vinguis, perquè a més, crec que hi ha prop de 30 xerrades superinteressants per poder millorar doncs, com treballar el WordPress del teu negoci. I res, espero que t'hagi agradat, que t'ajudi a posar una mica més a llum en com funciona tot el tema de la venda online, per quin motiu jo sempre recomano que no confiem només en la pàgina web per vendre, perquè realment si vols vendre online pots començar per altres eines gratuïtes i llavors més endavant plantejar-te la pàgina web. Però de totes maneres, si vols treballar la presència de la teva marca, sí que és molt recomanable. I res, em queda comentar-te que si vols treballar millor la teva estratègia digital, com podem vendre online, com podem enfocar aquest missatge o aquestes tensions de venda que comentava amb més profunditat, doncs et convido a que m'envies un missatge directe o un correu electrònic a través del correu hola@rosacols.com, cols amb 2 os, per poder veure com podem treballar junts. Així que fins aquí l'episodi d'avui. T'envio una forta abraçada i, com sempre, et desitjo que les paraules t'acompanyin.